Les retallades econòmiques aplicades pel govern autonòmic han arribat a l'àmbit dels ajuts socials. L'associació ASNIMO de suport a persones amb síndrome de Down ha quedat sense un dels seus serveis bàsics, el de seguiment escolar a aquests infants. Des de la Conselleria d'Educació han declinat fer cap tipus de declaració. Asseguren que el seu és un servei de baix cost que només suposa a l'administració una despesa de 60.000 euros anuals. Així tot, la Conselleria d'Educació els ha informat que de cara a l'any que ve se suprimeixen les unitats de suport a la integració. Al síndrome de Down se le niega estas ayudas cuando a otras discapacidades, como por ejemplo puede ser autismo, la sordera y otros, pues se autoriza y se ha firmado este mismo año un concierto para qué diferencia hay, qué pecado hemos hecho nosotros para que se nos excluya de esta manera. En total són 24 les famílies afectades per aquesta retallada. Des d'ASNIMO asseguren que ha estat una decisió arbitrària que ha acabat amb un projecte que va néixer ara fa 26 anys. Y tenemos hoy en Mallorca 28 jóvenes con síndrome de Down trabajando en la empresa ordinaria. A mí me dices esto hace tan solo 15 años y te digo que es un cuento chino, que es una historia inalcanzable. Des del govern argumenten que els alumnes amb síndrome de Down estan ben atesos pels equips de suport que ofereix la pròpia conselleria.